Hola, què tal? Bona nit, Tatiana, com estàs? Què tal, nen, guapo? Escolta, programa 7, és que ja estem fent uns campions. Que hem de recordar, que el nostre hashtag per avui és el PisTV7. Exacte, per avui, per tota la setmana, ja ens podeu anar comentant. Després ens oblidem i no som trending topics. Tatiana, no sé si la Marta haurà arribat, jo em diria que sí. Bueno, és que no sé si és ella o l'àrbitre aquesta del partit de Barça-Roma l'altre dia. Podria ser, també, podria ser, després la veureu. Perquè estava perduda amb l'Adrià aquí baix, que no es trobava. Sí, alguna coseta m'han comentat. D'una miqueta espessa, pobreta. Jo no és per fer-me pesat, però avui a la secció de tele tornem a parlar de les campanades televisives. Escolta, és que no hi ha manera que s'apropa, estem ja al desembre, a nosaltres no ens ha comunicat res la direcció de Televisió Sant Cugat. És que em sembla que no hi ha gaire cobertura. La Pou ens traurà les campanades. Queda't per aquí, ja queda't per aquí. Què més el programa d'avui a parlar de les campanades? Doncs mira, a part de les campanades també tenim a Pablo Iglesias, que ha aparegut al programa d'Anna Rosa Quintana. Tenim Gran Hermano, exacte, que estic molt indignada. Sí, després en parlarem de tot el que ha passat. I el que sí que tenim Tele Marinera és el món del cor, perquè hi ha hagut un munt de ruptures. Els Ondes, també, aquesta setmana. És que hi ha hagut un munt de coses. I després, per cert, vindrà la Laura Pou, que després d'un dia se'ns torna amb nosaltres i parlarem dels memes de gatitos de Twitter, d'un piló de coses. Jo crec que m'esteu fent boicot amb allò de més Instagram i més Instagram i aquestes històries. Exacte. Saps què? Tatiana, anem a començar ja, perquè la Gemma està dient, si seguiu fent aquí spoiler, al final la Gemma marxa cap a casa. Anem als semàfors de la Marta Montaner. És que m'heu pillat com, ai, doncs a veure si passa el metro. Com tu, Marta, què feies allà baix amb l'Adrià? A veure, jo primer de tot vull denunciar oficialment que l'Adrià no ha estat un gaire bon company donant l'okei en aquest opening. És evident que m'he equivocat, donant l'okei. Teníem el representant de la cúpula, que era l'Adrià, i ell ha sigut el que ha dit, no, tal qual. Sigue grabando. Perquè la imatge que tu creus que donem de tu als programes de ràdio i tele, quina creus que és? És positiva o és negativa? A mi la gent em diu que és una mica més negativa del que jo soc realment. O sigui, jo trec bones notes a la universitat, no soc tan curteta com sembla. Recordem que no està acabada la carrera. Però és que m'encanta perquè la pobra, o sigui, ha intentat com millorar la situació i només ha fet que empitjorar-la. Tu mateixa, tu mateixa. Però Marta, no passa res. És que jo crec que és el mèrit de Marta Montaner, que és que se mete en jardines ella solita. Sí, però hauria sigut pitjor si haguéssim inclòs l'última frase d'ella de... Ho tornem a repetir? Sí. Està perfecte. Marta, no diguis no, que igual no surts. Escolta, Manel, perdona, estaves cantant abans i que, bueno, m'he quedat mig sorda ja. Ja està, Marta, tu has volgut, t'apunto a la llista de col·laboradors que no surten en el meu videoclip. Ostres, gràcies. El meu videoclip, no el nostre ni el de tots. Parlen felicitats, apel·len de felicitat fa més d'un any, és de Cuenca, i després de segrestar el tenen tancat al rebost. Però si l'última vegada no sabia si continuava a la casa o havia marxat. Que sí que està Juanito Rebord, però que aquesta nit d'aquí un rato faran fora Marina. Jo he demanat a través de Twitter, he fet un change.org, com fa Laura Pou, no pot marxar Juanito Rebord. La que ha de marxar és Marina, però Juanito Rebord porta 3 mesos, s'ho ha guanyat. Juanito Rebord, ganador. I que no el pot separar de la seva mare, Manel, això és molt cruel. No, és més, probablement a la casa de Gran Hermano... Tatiana, que lluny que estàs. M'agrada molt, això és com quan estàs a Gran Hermano i dius... Aquí per fer-me a mi un plano ben maco. Però no volies, digue-ho. Mira, Mar Florença, posa. Escolta, Eduardo. Manos tijeras. No, sí, o sea, canvia el... Ara, ja està, ja te l'han tret. A veure, explica'm que no està Mar Florença. No, que t'he tret, no. Escolta, que vull que em fiquin el meu. Val, ara te'l posem, Tatiana Arús, presenta Tatiana Arús. Moltes gràcies, guapo. Que el Marc Florença està de viatge, està a Madrid, la mentida d'Instagram, eh? La ruptura que és Iva Abuc, que ho ha deixat amb Curro Sánchez, que recordem que és el... Això, que no és que ella l'hagin maquillat. No, però em refereixo que no és que ella l'hagin posat i les ha maquillat. Que és una manera com molt gràfica i molt impactant, molt visual, doncs per consciència de la gent. I bueno, crec que era... Pou, benvinguda, Laura Pou. Ara feia temps que no estava aquí. A l'altra banda sí que estic, però aquesta banda sempre la veia com algo oscura i lejana. A veure, avui de què parlem a la secció del Pou Purri? Per on començarem? Doncs jo avui venia a fer una secció una mica més didàctica, a parlar, ja us vaig parlar d'Instagram, que va fer 5 anys el meu primer dia que vaig estar aquí, i avui venia a parlar-vos una mica de Twitter. Ah, molt bé. Però, com sabeu, l'actualitat mana. D'acord? Llavors, abans de començar a parlar de Twitter, m'agradaria parlar d'un dels virals que s'està veient, escoltant més aquests dies. Sabeu que el dia 13, divendres 13 de novembre, van patir aquests famosos atacs a París. Llavors, Brussel·les aquest cap de setmana ha estat en un estat d'emergència, que la ciutat estava fantasma. Què passa? Que la policia de Brussel·les va dir als ciutadans que deixessin de comentar perquè estaven donant informació als terroristes. Doncs bé, què va fer la ciutadania de Brussel·les? Doncs pujar aquests gatets a Twitter, tots els tuits que vosaltres... Totes les xurrades que heu ficat a Twitter, que són moltes, que no dic jo ara... Manel, poden omplir unes quantes biblioteques. Jo crec que jo no sé què és Manel Ferrer. Sí, allà vam passant.
Altres curiositats, per exemple, el govern francès no vol la paraula hashtag, ah. Vale? En francès es diu mot dièse, i crec que aquí a Catalunya anem